Representants dels col·lectius perseguits i assassinats pel nazisme com el poble jueu i gitano han encès una de les 7 espelmes a la plaça de Sant Jaume en l'acte institucional que aquest 28 de gener s'ha fet en memòria de les víctimes de l'Holocaust. Organitzat conjuntament per la Generalitat i l'Ajuntament, l'acte ha comptat amb un minut de silenci. Seguidament, joves estudiants han llegit textos de supervivents dels camps d'extermini. Hablamos, evocamos, soñamos. El retorno a nuestra tierra, que nos vio nacer, se anuncia muy próximo. Una estatua no de mármol ni de piedra, sino de buenas acciones, porque creo con toda mi fuerza que solo una lápida así puede asegurarles a ustedes y a sus hijos un futuro mejor. De la seva banda, aquest grup d'alumnes de Vilanova i la Geltrú han interpretat el que s'ha considerat com a himne de la resistència als nazis. El Dia Internacional en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust enguany també ha recordat la realitat del genocidi gitano amb aquesta exposició fotogràfica al pati de l'Ajuntament que s'ha pogut veure del 26 al 29 de gener. S'ha marcat en la iniciativa internacional Dic i Navistar, que significa mira i no oblidis. Justament, recordar és el que s'ha insistit més en aquest acte emotiu i sentit.